que les hagi fet ara. O sigui, alguna, per exemple, la vampira portava uns 12 anys i veu la documentació de, del treball i va sortir el 2017. Bueno, a principi, sí, a final del 2017, el llibre de Negoriz el vaig escriure fa 2 anys, va sortir a principis de 2018, i 184 el vaig escriure fa 7 anys i ha sortit després de 2. O sigui, és l'últim llibre que he tret, però d'aquests podríem dir que fa molt de temps que el vaig escriure. Jo el primer que vull dir és que el Bon Pastor, el meu barri, suposo que a tots nosaltres, és un barri que a mi personalment m'ha marcat molt a l'hora d'escriure. Per què? Perquè això, o sigui, això és una cosa que normalment no explico a les presentacions, a la gent normalment no li interessa per res d'on siguis, li interessa més si t'agrada el llibre o no t'agrada, però com estic al meu barri em ve de gust explicar-ho. Això és una percepció personal, suposo que cadascú té la seva del barri, no? Però jo sempre de petit tenia la impressió quan em deien tu de d'on eres? A mi Espanya em quedava molt lluny. Catalunya estava governada pel senyor Pujol, que no trepitjaria el Bon Pastor ni el que li freguessin amb un lleixiu a terra, doncs no vindria aquí per res. I Barcelona ens donava l'esquena, perquè quedava, o sigui, si volies anar a Barcelona havies d'anar-te fins a Sant Andrés a agafar el vent. Llavors jo quan algú em deia, tu de on eres? Jo deia, jo del Bon Pastor, soy Bon Pastorell. No sé si a vosaltres us passava, però a mi em passava, jo era del Bon Pastor. La resta, ni Barcelona, ni Catalunya, ni Espanya. Em donava exactament igual, perquè jo era del meu barri. Això és una endogàmia que hi havia. Suposo que amb el temps s'ha mitigat una mica, però tenim un sentiment molt profund de ser del Bon Pastor, perquè a la gent obrera, jo em considero obrer, com la majoria de la gent que viu al barri, doncs té un orgull de ser d'un lloc. I llavors el meu orgull és ser del Bon Pastor. A mi no m'importa, jo quan sortia fora era del Bon Pastor, aquí acaba una xungo. Ara normalment quan dic, soc del Bon Pastor, em diuen, no sé on està això. I te tens que dir detrás de la maquinista. La Coloma, dices, no antes. Entre la maquinista i el río. Como, ¿sabes? ¿Te acuerdas de la aldea de los terribles, de los gados, que estaba rodeada de romanos? Pues eso es el Bon Pastor. Estaba rodeado por un cinturón industrial desaparecido, eran fábricas abandonadas, lo que era Mercedes-Benz y las vías del tren, y ahora, pues bueno, tenemos un centro comercial gigantesco. Pero siempre hemos quedado un poco allí, ¿no? El margen, el córner entre el Besós y San Andrés, que también cuando dicen, ah, pertenece.